4 d'abril, a Luz de Gas, a les 8 del vespre, es presentarà el llibre Lletres blaves per l'autisme, Letras azules por el autismo, de Stoneberg Editorial. Hi haurà literatura, hi haurà música i més sorpreses. I així commemorarem que el dia 2 d'abril haurà sigut el Dia Internacional de l'Autisme. Vine, t'ho passaràs divinament. Tot per l'autisme. Trencarem silencis. Recorda, 4 d'abril, a Luz de Gas, a les 8 del vespre.